Em comprometo a cuidar-te. A procurar sempre per al teu benestar. Em comprometo a no deixar-te mai desatesa. A ser-hi sempre i ajudar-te en qualsevol moment que ho necessitis. Em comprometo a protegir-te, siguis on siguis del món. I a vetllar per la teva salut, tant física com mental. Em comprometo a que no et falti mai la seguretat d'estar en les millors mans. Ser de MGC Mútua és formar part d'una entitat sense ànim de lucre que reinverteix tots els seus beneficis per millorar les cobertures de les seves assegurances. És formar part d'un col·lectiu de persones que cuiden de persones. MGC Mútua, la mútua dels mutualistes.